Aquesta caixa conté un kit sanitari per afrontar emergències. En catàstrofes com un terratrèmol o un tsunami, la Creu Roja fa arribar als afectats aquests materials. La mostra és només un dels elements que es pot veure en l'exposició que Creu Roja de Caldes organitza a la Biblioteca del municipi. L'entitat que agrupa els municipis de Caldes, Palau i Sant Feliu celebra 75 anys i una de les accions que fa per celebrar-ho és aquesta exposició. I principalment és per conscienciar i explicar a la gent, al públic i sobretot a la gent jove, està dedicat molt a la gent jove, de com és el procediment quan hi ha una catàstrofe, sigui inundacions, sigui terratrèmols, sigui el que sigui, tal com s'activi tot el procediment aquest. La mostra permet veure els passos a seguir quan hi ha una catàstrofe, des de l'observació dels fets, l'anàlisi dels mitjans necessaris i les actuacions sobre el terreny. Els visitants ho poden descobrir a través de plafons informatius, però també amb uns jocs pedagògics amb què els infants hi poden jugar. Tenir una entitat com la Creu Roja a Caldes de Montbui és un tret fantàstic, és un valor magnífic a nivell social pel nostre municipi, i exposicions com aquesta doncs el que fan és explicar a la ciutadania la grandesa d'aquesta entitat i la importància de tenir una secció local a Caldes de Montbui. La Creu Roja tancarà el seu aniversari el mes d'abril amb un gran acte en què es farà una demostració real de tots els elements que participen en un dispositiu d'emergències.